A veure, a l'Oriol abans li hem preguntat una cosa sobre la sostenibilitat, que l'Oriol tenia la fórmula màgica de la sostenibilitat als telecentres, no? Amb una idea de dir, ei, aquí hi ha creativitat, hi ha talent, fem alguna cosa amb això. No? I ara has mencionat lo de concentració del talent al barri. Això què significa per a tu? Clar, es tracta de no tenir que anar sempre als grans centres, sinó que cada barri pugui tenir els seus serveis. A nivell des d'un centre d'esplai, una escola que vulgui fer un vídeo d'un treball, no sé, els nens que vulguin fer un treball audiovisual, no tinguin que anar a les grans companyies, no? Que al costat de casa tinguin personal que puguin realitzar. És en aquesta línia la teva proposta, no? Quan moltes vegades aquí al telecentre, no? En el nostre cas un punt òmnia, no? Aquí al barri de la Torrassa ens has dit, ostres, que aquí hi ha talent, no? Que coincideixes amb companyes que s'estan fent uns blogs i estan publicant-se o estan utilitzant internet per publicar-se, s'estan apropiant una miqueta, no? En certa manera, li estan aportant contingut, que tu dius, ostres, haurien de fer alguna cosa amb això, no? En aquest sentit, no? Lligar aquest talent de que escoles o recursos del barri no haguessin de recórrer a empreses alienes més grans, no? Més professionalitzades, sinó també poder recórrer a una xarxa de recursos que podríem començar a engegar des d'aquí, no? Qualsevol veí amb temps, veïna. O des de formar mestres, que totes les escoles tenen ordinadors i els mestres no tenen ni idea. Es poden crear tallers que ara mestres per utilitzar l'ordinador, no només per fer deures, sinó per fer treballs més creatius. Els treballs de la classe puguin ser a nivell muntatges d'aquests. És una idea, que ens hauríem d'apuntar tothom. Faltaria veure algú que financés el tema. Clar, hauríem de pensar en l'autofinançament, no? Com autogestionem això, no? El nostre treball, no? Però com ens agrupem localment, no? I anem a oferta el que fem dintre del territori local, els recursos més petits. Els comerços del barri que vulguin fer-se un blog per anunciar-se a internet. Això es podria oferir des d'aquí, clar, evidentment. Hi ha uns preus molt més mòdics. I sí, parlem... presència a la xarxa, amb menys cost que fer molts cartells, molts papers que potser van a la paperera, que és un cost. I parlem de la paraula preu, sí, una cosa monetària que donés pagament simbòlic a persones que es poden, com a mínim, poder-se mantenir una mica o pagar les despeses, evidentment. O sigui, no parlem de treball voluntari en aquest cas, no. Parlem d'autogestió i autosostenibilitat. Ètica i honrada, però sí, autosostenibilitat implica, doncs,